Precisament el fort vent que ha bufat els últims dies també ha provocat destrosses a un equipament municipal de Deltebre, concretament al centre cívic. Dos planxes del nou sostre han cedit i han sortit volant, sense que s'hagi causat cap dany personal o material. Precisament aquest equipament es troba en fase d'obres per millorar-ne el tancament i els desperfectes s'haurien produït en dos planxes metàl·liques que, segons fonts consultades, encara no estarien completament fixades.